Encara no fa un any que Anna Belsa, una veterana, un nom molt popular del món de l'art a Barcelona, ha obert aquesta galeria, el quadern eh, robat, el seu projecte més personal. Anna, aquests dies podem veure la que és ja la vostra tercera exposició amb obres de Jorge Pombo, titulada Mapes. Presenta'ns una mica aquesta mostra. Doncs és una mostra que està formada per una sèrie de pintures sobre tela, de dues sèries diferents, la sèrie de Luca i la sèrie de Nova York. La sèrie de Nova York la va començar a fa un parell d'anys i la sèrie de Luca la va fer l'any passat per un projecte concret per la ciutat de Luca. I quina temàtica tracta Jorge Pombo en aquestes obres? És la temàtica dels mapes. En la sèrie de Luca ell fa un treball sobre un mapa cartogràfic de la ciutat i la sèrie de Nova York es centra més en una visió de satèl·lit de la illa de Manhattan. Anna, durant 26 anys vas treballar a la galeria Joan Prats tot un referent de la ciutat. Com definiries la manera d'entendre l'art que vas incorporar a partir de tota aquesta llarga etapa? Doncs la manera d'entendre l'art és l'entusiasme, bàsicament. La gent que em coneix això ho sap. I el que m'interessa més doncs, és això, en contagiar el meu entusiasme i que la gent s'entusiasmi doncs, amb les propostes que nosaltres fem. Em deies que havia estat una etapa que va determinar molt el contacte amb els artistes, no? un llarg aprenentatge. Què et quedes una mica de tots aquells anys? De fet, em quedo amb tot, perquè jo allà ho vaig aprendre tot, sobre l'art, sobre el mercat de l'art, sobre el col·leccionisme, sobre els artistes, sobretot. I jo crec que no podria destriar una cosa de l'altra, tot és prou important. De fet, de totes aquelles experiències, em va sortir el quadern robat, un bloc de memòries que va precedir aquest espai, que també has batejat amb el mateix nom. Quin tipus de vivències reculls en aquests escrits? Doncs en aquest bloc, que eren memòries fins que vaig obrir l'espai, que ara ja no ho són tant perquè ara ja són reflexions actuals, doncs era bàsicament tot el que a mi m'havia enriquit, des de la relació amb un artista, la relació amb l'obra d'aquest artista o de l'altre, relacions personals amb col·leccionistes, etc etc. Una mica de fet, això ara ho segueixo fent, però ja no recuperant coses del passat sinó del present. De fet, no és casual que l'exposició amb la que vareu inaugurar la galeria, el quadern robat, fos amb autors dels que havies parlat precisament en el blog. Després va venir una segona mostra amb fotografies de Jolong, les podem veure de fet en aquest espai. Com definiries la vostra proposta com a galeria i com és el vostre fons? Doncs eh, nosaltres tenim, bueno, tindrem i treballarem amb artistes que van des de la pintura no, de concepció més clàssica, com és el Jorge Pombo, fotografia, fotografia més clàssica, com és el Jordi Cassanyes o com és la de l'Oriol Jolong, que és més de fotomuntatge i fotografia digital, artistes en performance com és el David Invernon, em, en fi, això també ho anirem veient al llarg del, del temps. Anna, i personalment, com resumiries allò que vols oferir a l'ADN de la ciutat amb els teus projectes, amb aquest bloc que ja camina des de fa més temps i també, com no, des d'aquesta galeria? Doncs bàsicament contagiar la màxima gent possible del meu entusiasme per l'art, que ens fa molta falta tenir gent aficionada a l'art, que cada cop n'hi ha menys, i bueno, bàsicament això, aconseguir-ho, aconseguir-ho. Sí, sí. Em confessaves que no té preu quan ve algú i s'entusiasma i comença a estimar no? un autor. Sí, efectivament i després aquesta gent es poden arribar a convertir en seguidors dels artistes i això jo crec que no és el més important que hi pot haver per una galeria i per un artista. Anna, moltíssimes gràcies, molta sort amb aquest projecte. Si voleu conèixer aquest nou espai artístic de la ciutat, el quadern robat, ho podeu fer al carrer Còrsega i trobareu fins al 31 de gener aquesta exposició Mapes amb obres de Jorge Pombo.